penjolls de Ramon Sunyer i Jaume Mercader són el millor exponent de la joia típicament noucentista. De la joia noucentista de fins entre 1914-15, 1922-23, que adopta una iconografia molt precisa. Aquestes figuretes de les nenes amb un cistellet de flors, saltant la corda, els amorets, de vegades són aquestes nenes, de vegades són amorets amb garlandes, etc. Són uns temes que es van convertir en això, en els prototípics d'aquell món noucentista nostrat, que mirava cap a casa, cap a la tradició, de vegades fins i tot quan això es convertia, diríem, en un dibuix o en un quadre, perquè aquests mateixos temes apareixien. Hi havia, a més, el mar Mediterrani, l'atzavara, tots aquests motius que en el sil·labari català, per exemple, que era el llibre de l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, en què s'ensenyava als nens a llegir, hi havia aquests mateixos dibuixos. És a dir, per crear, diríem, una cultura o per reafirmar una cultura que era la Catalunya ciutat, la Catalunya, diríem, quotidiana, la Catalunya del nostre món de cada dia. Aquestes joies, molt senzilles des del punt de vista, diríem, d'ornamentació, de materials, generalment en plata, de vegades amb aplicació d'algunes pedres, van ser molt difoses. I no només les van fer aquests joiers, sinó que aquests joiers van comptar amb la col·laboració, en alguns casos, d'altres artistes o escultors, com el cas de Fidel Aguilar, que va treballar aquí per Ramon Sunyer, o com el cas de Francesc Vayreda, que va treballar molt habitualment amb Jaume Mercader, però també en van fer en Rafael Solanich i també en van fer alguns altres artistes. I es van difondre de tal manera que avui, diguem, és d'aquelles peces que moltes famílies catalanes n'hi ha una de guardada a l'armari.